En una reunió extraordinària celebrada a la secció de congelats del meu súper, la Junta de l'Espanyol protesta perquè un cop més, quan juga el Barça contra el Madrid, el nostre club no té cap presència al programa i ens margineu com el Potxe amb el Javi Márquez. Per tant, hem decidit, per unanimitat, boicotejar el programa i avui no farem cacats a l'Espanyol! Ja. Com us heu quedat? Xinxeu. Avui no hi haurà cap gag nostre. Però llavors se surten amb la seva, no? No, espereu, que ens ho hem repensat, que sí que volem sortir al programa.